el Pere Portavell i l'Albert Serra. Això, la intenció és que sigui un diàleg, una conversa pública. Jo crec que hi ha bastants punts en comú i que aniran sortint a mesura que es vagi desenvolupant la conversa, o en tot cas jo he subratllat una sèrie de paral·lelismes o fins i tot alguna contradicció. Però, com us deia al principi, aquest diàleg comença amb unes imatges de Nocturne 29, la pel·lícula del Pere Portavella, i del Cant dels ocells, la pel·lícula de l'Albert Serra. Jo crec que hi ha un paral·lelisme, o més d'un paral·lelisme bastant evident, amb la idea doncs, del paisatge, de la llum, del so, fins i tot dels personatges, de les mirades, del no diàleg, de les comunicacions no verbals, però recordem també que hi ha 40 anys de diferència entre una pel·lícula i l'altra, perdó, Pere, però hi ha 40 anys de diferència. I que aquesta és la, diguéssim, la forma d'introduir el diàleg seria això, preguntar-vos què en penses tu del Nocturne 29, què en penses tu del Cant dels ocells, com us sentiu mútuament identificats, reflectits, confrontats amb aquestes imatges. No, jo sí. No, el primer que recorden que també una versió d'aquesta seqüència però feta amb el negre negre i blanc blanc i te l'hagués enviat perquè jo no l'he reconegut. Aquesta seqüència està rodada amb negatiu de so. La primera que ho vaig fer ho va ser jo perquè bueno, estava pensant un tipus de negre una mica com són els diagrames xinesos. No? El blanc és blanc i el negre és negre. Vull dir, no hi ha Rembrandt, no hi ha penombres ni res. I aquí és el que falta, que és el més important, és això. I recordo que quan vaig fer això, precisament, aquí és molt important els artesans, o sigui, els que ens solucionen el problema, en l'Albert i a mi, que són els que saben fer anar les màquines i saben rodar i saben de la llum, i saben tot, no? Tu has de saber el que vols, però t'ho han de fer, no? Que li vaig dir, com has de buscar un... Això, diagrama. Diu, això és impossible. I parlo de 40 i tants anys, que això hauríem pogut estudiar, però aquí m'han caigut sencers tots, no? I aleshores em va dir, t'ho buscaré. I va fer unes proves i no sortia. Fins que un dia em va trucar a les 8 del matí o a les 7. Diu, vine, que em sembla que hi ha una cosa que és fantàstica. I havia agafat per iniciativa pròpia el negatiu de so, les va rotar i és fantàstic. Perquè realment aquí el que falta en tota la pel·lícula, aquest gris és insuportable, no? És el negre, negre, i el blanc, no? Llavors té sentit tota aquesta cosa del joc amb el blanc, amb el cos blanc i les roques, i està rodat a Cadaqués, a més, que era el lloc ideal, no? Aquí hi havia la catifa ideal, que és les pedres d'allà, no? No, dic això només perquè te l'enviaré. S'agrairà. Perquè... Tenim la còpia original, però... No, això ho he fet per... No, per posar-te... però qui comptin, i ells són perfectament... No? Ara ho estan reciclant, segur que ho estan veient així. I espero que la veieu d'una altra manera, no? Albert, tu te'n vas anar més lluny que Cadaqués, que tot i que ho tenies més a la vora, però vas anar bastant més lluny a... Islàndia, de fet. A Islàndia, la vaig rodar aquesta pel·lícula. Una mica també per fugir... perquè a la pel·lícula anterior sempre hi havia hagut unes lectures molt humanistes, no?, en relació a això, al paisatge, la relació amb el paisatge, la relació d'amistat entre els dos personatges, no? I estava una mica cansat d'aquestes lectures i d'escoltar-los, i vaig dir, fer una pel·lícula pues, que hi hagi paisatge, però d'una manera completament, no?, gràfica, abstracta, sense que se li pugui aplicar cap tipus de sentimentalisme, no? I això és verídic. Vaig mirar allà per Google Earth, al principi que hi havia això, Google Earth, els ordinadors, i un dia allà i començava a mirar amb un amic meu on te podem anar, on te podem anar, no? I acostant-nos així, no? Allò que et pots acostar amb la càmera aquella que se te va acostant, no? Una mica la morfologia, l'orografia de la Terra, i ens anàvem acostant, i l'únic lloc així, no sé, per una casualitat, també buscàvem neu, que hi hagués neu al mes de setembre, que ens agradava, no sé per què, que després hi vam anar-hi i no n'hi havia, però la idea era una mica que trobéssim un lloc que hi hagués neu, i no sé, no? Per una aproximació completament absurda, aleatòria,
per indagar una mica això, no? Una manera de contemplar el paisatge, de contemplar fins i tot la narració que fos completament gràfica i plana, no? I aquí van intervenir-hi molts de processos, com en el cas d'en Pere, completament diferents i d'una altra època, no? Que és en relació al transfer digital, amb el qual van fer 50.000 tests, 50.000 proves, etc. I per aconseguir això, una imatge que és una imatge que té una mica la paradoxi, que jo crec que és la gràcia visual de la pel·lícula, de que té una textura, que evidentment, com en el cas d'en Pere, no es pot apreciar perquè devia ser un DVD o un Blu-ray o no sé, però quan es veu la còpia en 35, la gràcia era que havien rodat la pel·lícula quasi bé sense profunditat de camp, no? O sigui, tota la pel·lícula era completament plana, completament gràfica, no? Cosa que només podies aconseguir amb càmeres en aquell moment, en càmeres digitals, no? un cert tipus de càmeres digitals, però alhora el transfer a 35 era supercuidat a nivell de textura i a nivell de colors, no? De tal manera que veies una imatge i no sabies, no? Era una imatge que tenia això, l'organicitat del 35, de que encara, no? Estàs com narrant, no? Una ficció clàssica, d'alguna manera, però al mateix temps, no? L'imatge, si la mires, és completament plana, és que no hi ha cap tipus de profunditat de camp. Està tirat lo màxim que es podia en aquell moment. Sí, i són quadros, que al fons s'enganxa quasi bé sempre amb el primer terme, i això són figures quasi bé dibuixades o pintades. No? I era una mica el repte així estètic a nivell de textura de la pel·lícula, i que era una mica coherent amb això que et deia d'intentar mantenir una constant, que era el paisatge, els actors no professionals, la manera de treballar. Hi ha diverses escenes que ho confirmen, però al mateix temps, no? Anar una mica més enllà amb la cosa aquesta més plana a tots els nivells, no? Psicològic, narratiu i estètic. I, en certa manera, crec que més enllà a nivell d'això de pla, més enllà del que s'ha fet en aquesta pel·lícula, encara mantenint-se en el que és una pel·lícula de cinema, és bastant difícil de poder-ho fer, no? Has dit una paraula que és narració, ho has dit un parell de cops. Pere, quan tu sents narració, què dius? Parlem de relat, no? Jo crec que tot el que està passant, si no hi ha una forma de relat, de narració, diguem, en termes més convencionals, doncs ens manca aquesta realitat superior a la pròpia realitat, que és la manipulada, en aquest cas, per la mirada, per la ficció, en aquest cas, inclús la veritabilitat, no? I parlar de textures en cine semblava una paraula que no hi cabia, no? Per exemple, parlar de textures amb la pintura, doncs, això és normal perquè hi ha les matèries. Però és que en aquella època el negatiu era un material a treballar des d'un punt de vista químic, no? Em interessava moltíssim aquesta, la textura ja en la materialitat d'això. I amb els nous mitjans més avançats, doncs passa el mateix. Jo no intento mai, quan rodo en digital, no? Les més avançades, intentar que sembli que sigui de 35, amb el gra i tota aquesta història. Fujo, però escapat. I en canvi m'interessa moltíssim les qualitats, la textura, i tornem aquí, no? En quant a la narració, sempre és l'estructura, és una estructura, una història més que un argument. O sigui, el seguiment d'un aconteixement és una qüestió, i això té un ús fantàstic, hi ha gent de molt talent. Però més enllà d'allò ja és plantejar-te sobre una situació que trenques amb l'estructura clàssica aquesta. No deixa de ser una narrativa, evidentment que ho fas, però articulant la relació, i parlem entre els planos, una relació que no és del seguiment d'un aconteixement, sinó que és una experiència personal teva que a partir d'aquí l'ús d'aquest mitjà intentes projectar. No? I per què? Perquè més que oferir un espectacle que pugui seguir un aconteixement més o menys interessant que els hi passa a uns altres, és que el que el mira pugui fer un viatge personal dintre la pel·lícula. Entre els plecs d'aquestes textures s'instal·la la possibilitat que el que mira no és un espectador passiu, sinó que és un usuari, i que des de la seva pròpia experiència i sensibilitat navega a través de tu el paisatge que li has posat, amb tota llibertat. No?
I aquesta és la diferència substancial que hi ha entre les narratives clàssiques, que hi ha un aconteixement que es desenvolupa realment perquè ningú es perdi, amb un fil, amb uns racos i amb tot el que vulguis, que això està molt bé, hi ha un talent molt gran, i l'altre no. L'altre és alliberar d'això, parlar d'històries i deixar que el relat definitiu sigui el que el mira. El que l'acaba és l'usuari. I és un terme que utilitzo ara perquè està molt bé. Un dels grans avantatges que porta la gran revolució digital no és que aquestes eines tinguin la capacitat de fer coses, que no, sempre hi ha una persona darrere, no? Però permet en aquest cas tenir una relació molt directa amb la manipulació de creació d'imatges amb el que són el que en diem audiovisuals. El cine és el primer audiovisual, no? Doncs en aquest sentit ara hi ha una franja molt important que ja no són espectadors, sinó que són usuaris, que tenen experiències, que han creat imatges, que creen relats petits, curts o llargs, que manipulen, que miren, que veuen un projecte teu i te'l remunten, per exemple, no? I això és una experiència fantàstica. I això jo crec que també ajuda molt a trencar aquesta idea rutinària de que el que vas assistir, i exigirà una mica, és el que està passant, i és un aconteixement prou important, com pot significar un thriller, pot significar una altra història, que és molt respectable, no? La proposta, aconseguida o no, i aquí l'Albert també hi entra, és que realment el viatge que es faci no sigui unívoc, ni sigui assumit tots per un igual, no? Com ens farà un gran pla, sinó que sigui la pròpia experiència, que depengui de l'acumulació d'experiències teves, de la pròpia exigència personal teva i de les ganes de viatjar. I si no, t'aixeques i te'n vas. I entres o t'aixeques i te'n vas? Bueno, ha dit una cosa que és aquest tema de l'acció, no? Que és molt interessant a nivell d'estructura i de narració d'una pel·lícula, no? Perquè tradicionalment s'ha associat una mica el concepte de narració al concepte d'acció, no? Algú que succeeix, algú que passa, algú que es desenvolupa, etc, etc, no? I a propòsit de l'última pel·lícula, jo estava a França, a la Roche-sur-Yon, i viatjant d'uixet a la sala, i al final vam estar fent així una mica de Q&A, i vaig dir, aquesta pel·lícula, diu, és interessant perquè, diu, no és la dramatúrgia de l'acció, diu, és la dramatúrgia de la presència, no? Aquesta idea de que, i va ser una expressió molt afortunada, perquè aquesta idea de que això, la dramatúrgia l'ha de crear l'acció, forçosament, no? Un canvi, una transició entre una imatge i una altra, no? O entre un concepte o un altre, o, no? En aquesta pel·lícula, en l'última, i que era una cosa que jo era molt important per mi des de sempre, no? I cada vegada em sembla que ho és més, que és de crear una dramatúrgia simplement a partir de la presència, no? I aquí intervé un altre element que seria ara molt llarg de desenvolupar i molt, molt complicat, perquè està lligat a la metodologia, a la manera que jo treballo, etc, etc, que és de com aquesta presència, no? Que ja crea una dramatúrgia, crea no? Un joc per la seva sola, pel sol fet d'estar allà davant, a més es converteix en una presència de ficció, no? En una presència que ja no és aquella presència real que està, no? davant teu quan l'estàs filmant, que ni tan sols és aquella presència física, no? Irreal o fictícia que tu també estàs filmant, sinó que ja és una presència que no existeix, no? Que per mi això és com una espècie d'imaginari, no? Creat absolutament a partir del no-res, no? De la buidor més absoluta. No? Jo, en el meu cas, per exemple, sempre agafo allò, actors no professionals, molts d'ells, evidentment, o la majoria, el 90%, mai han llegit el guió ni saben de què va la pel·lícula, ni tampoc els interessa. O sigui que el fet de poder crear a partir d'això una dramatúrgia, i que a més sigui una dramatúrgia de ficció, no? I que a més pues, ja, si estem aquí per demanar pues, que tingui una sèrie de coherència, una sèrie de, una mica d'homogeneïtat i una fascinació estètica, no? És, per mi és el més interessant, no? I d'alguna manera, ara, en alguns últims projectes que tenia, això quasi s'aproximava a fer retrats, no? I vaig anar-ho desenvolupant, i em sembla que és el que faig, però d'una manera curiosa, perquè diguéssim que, no sé, és una manera, diguem que el que està passant davant de la càmera o en el rodatge, o no, el que, quan jo estic treballant, s'amolda de manera estranya
i una mica involuntària, no el que jo tenia al cap abans de fer la pel·lícula, no? Que això seria com bastant clàssic, sinó el que els mateixos actors estan desenvolupant en el rodatge, no? En el principi del rodatge, el que fan successivament, no? Cada vegada sembla que va complint, saps, un estadi més d'aquesta creació de ficció. I és una cosa curiosa, i amb la idea que tot serveix, no? Qualsevol petit detall, qualsevol imatge, no? I després jo m'ho miro com a espectador, com deia una mica en Pere, no? Que el director acaba siguent un espectador de la seva pròpia pel·lícula i diu, ah, ara resulta que així és trist, pues, saps? Sembla el personatge trist que hi havia, que estàvem buscant. O si es posa alegre, no, aquest és el personatge alegre que estava buscant. Sempre per una espècie d'estranya de fatalitat, o no sé si, no sé si és una fatalitat o el resultat d'una metodologia extremadament conceptualment molt tancada, tot s'acaba produint com per una espècie de miracle i acaba, no sé, tinguent com un valor ficcional molt i molt fort, no? I sense això, sense crear cap acció, sense crear cap argument, sense... I aquella persona que veus ja no és aquell, no? Tenim en Vicenç com l'exemple màxim d'això, no? Una persona que no havia fet mai d'actor, no? I que, no sé, no? Que no tenia a priori cap tipus d'afinitat pel món de l'actuació, ni tan sols pel personatge que havia d'interpretar. I per un punt de partida, com una cosa tan simple que és una semblança física, no? I amb un desig a darrere, no? S'acaba convertint una presència no? Fictícia, d'una tensió considerable, no? I, no sé, és una, per mi aquest és el concepte que sempre més m'ha estimulat, encara ara, no? I clar, hi posa tocant molts de temes, no? Fins i tot temes més espinosos, no? En una pel·lícula que estic preparant ara, que està rodant una mica, el tema de la sexualitat, no? Que és molt interessant, amb actors no professionals, no? El crear ficció d'això és d'una sutilesa, no? Perquè aquí ja hi entra, no hi ha el simple, no? El simple, jo què sé, la simple incapacitat d'un mateix d'actuar o de la simple, jo què sé, no? La simple vergonya, sinó que hi entra ja una cosa més profunda, ja que és el pudor, no? És molt, realment és un treball molt sutil que s'aproxima a això, a retrats de presències amb molta, molta profunditat i sobretot gràcies a un element que és essencial i que només el cine pot aportar, que és el temps, no? Que li dona aquesta pàtina i aquesta possibilitat de moralitat, no? Quan les imatges duren, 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 no? Només allà un pot extreure la lliçó moral, no? No hi ha lliçó moral a extreure de cap pintura, de cap imatge física, no? Perquè al no haver-hi temps, no? Tot és possible, vull dir, no hi ha, des del meu punt de vista. En canvi, doncs, una mica amb aquestes presències que es van construint a través del temps, no? I de presències fictícies, jo crec que és molt més interessant a nivell fins i tot això, no? Moral o ètic. Jo sé que deies tu el plantejament que almenys que faig jo, i coincidim amb aquest aspecte, és una espècie d'estratègia, no? El primer, no anar a trepitjar mai una escola de cinema. Ja de quan ets petit has d'intuir que no hi pots anar. El Picasso se'n va anar de que li ensenyaven a pintar, pues, a Bellas Arts, no? Però això és el que has de fer fora. Si és que tu vols articular un relat que s'escapi de la norma, perquè t'ensenya a fer ben fet el que es fa sempre i el que té una acceptació per part d'un públic determinat i unes generacions, no? Inclús de canvis reals de les estructures entre la burgesia i capital i els treballadors i la sortida de l'agrària i cap allà, no? Tot això, no? Això és la primera qüestió. Segona, la paraula guió no existeix, perquè no expliques un aconteixement, no té sentit. Jo no sé fer guions, a més m'avorreixen enormement, no? Doncs què passa? Què passa que tu t'has de plantejar, en aquest cas, per exemple, una experiència personal seva, el BAC. La idea del BAC ve de que, donant-li voltes, a més jo he cooperat sempre molt amb mi, el Carles Santos, i de sobte un dia pues, va fer un espectacle que era La Pantera Imperial, no? I que es passejava una pianola
tocant una peça del Bach a l'escenari. Això fa anys. I un dia el vaig trucar i dic que m'interessaria molt fer un treball, però no sobre la història ni biogràfica ni res, sinó a partir d'agafar el Bach i a partir d'aquí pues, socialitzar-lo en el sentit de desplaçar-lo, de manera que la música fos tocada no per virtuosos, que fos tocada per gent que eren músics i gravades sempre al mateix puesto. I la successió del relat no anava condicionada a cap a un relat concret de la vida d'ell. L'avantatge del Bach és que mai va escriure res, només cartes a l'Ajuntament de Leipzig demanant més diners perquè va tenir 20 fills i van viure amb 8 o 10 sempre. No? És l'únic text que va deixar, no? I això és un avantatge. No? I per què Bach? Perquè Bach significava una mica aquesta espècie de cresta consensuada pels músics a partir del segle XIX, que diuen que hem de tenir una sèrie de valors, que són els valors que considerem nosaltres, que són els clàssics de referència. I aquí apareix tota la història, es van començar a editar els Shakespeare, es va començar a rescatar partitures que estaven abandonades totes. No? I això a mi em va interessar perquè era una icona d'aquest, no està, des del punt de vista musical no està constatat, però en canvi està en aquesta frontissa que entra i el romanticisme després i entra tot l'altre. I la primera imatge que hi ha allà no és de guió, no és d'agafar el Bach, així que de sobte ho vaig veure claríssim. I si algú l'ha vist, però jo l'explico, és molt senzill, és agafar un espai blanc, que només podia ser, un espai en què fos d'un museu que estiguessin canviant d'obres, no? I concretament estaven fent una exposició de treballs del Carles Santos, que és molt prolífic, que fa coses molt interessants amb això. I el vaig trucar, vaig dir, escolta, per què no negocies amb la Fundació Miró que em deixin aquell espai blanc? Això és el procés, no? Ja tens la imatge, sempre has de tenir la imatge allà, a dins, molt abans de començar a pensar on vas. I has de buscar el lloc per ubicar-la, no al revés. Aleshores, la primera qüestió és agafar el Bach i que no el toqui ningú, i menys un virtuós. És agafar, en aquest cas, una peça, que és una pianola, que és fantàstic, i és com una capsa de galletes, agafes, el poses allà, i llavors surten uns foradets, i amb el vent van tocant el Bach. No? Això era fonamental per entrar i avisar, és el que en diuen en castellà, aviso per navegantes. No? Però això respon a continuació, el que ve com a conseqüència d'aquest fet. Llavors, la idea és que es desenvolupen en aquest tipus de cine, que fa també el plantejament que fa similar a tu mateix, Albert, és de que no creix com un guió que té una història, un argument que comença amb un aconteixement, es desenvolupa, van aquí i al final i saps com acabaràs, no? O pots fer acabar com vulguis. Sinó que és com una gota de... Parlo de tinta, ja, per l'edat que tinc la tinta encara, molts de vosaltres no l'heu provat mai, no? Doncs que cau amb un foli en blanc i llavors s'obre per tots costats. No saps com acabaràs. I pot anar cap aquí, cap allà, cap amunt o cap avall. I es van recol·locant. Jo estic ara treballant en una pel·lícula i faig el mateix, no? I per què es recol·loquen? Perquè tu ja, en el moment que plateges aquest condicionament, t'has de deixar portar per totes les suggerències, compulsions poètiques, associacions de contraris. I has de distingir el primer, que això és difícil, entre ocurrències i idees. L'ocurrència és letal. Perquè això, tal com neix, pues, se'n va. I aquí hi ha ocurrències a punta pala. No? Doncs has de saber-ho distingir i és molt senzill. Aprofitar l'insomni, si no dorms, i les ocurrències se'n van. Llavors queda una cosa molt pesada que s'instal·la, que és la idea, que està col·locada allà, que no saps encara què fer-ne. No? I això ens va creixent i fas tu un relat a on la ficció i l'artifici és fonamental. La millor relació que s'ha fet, relat millor que s'ha fet per realment algú que hagi viscut el drama que va viure fa molts anys de l'Holocaust, no era mai un que hagués estat tancat allà. Obria la boca, el terror era tan monumental que era difícil d'articular l'explicació del que havia passat. La magnitud de la capacitat de barbària que tenim desplegats. Qui ho va fer? Els escriptors, el 101 i el Primo Levi i altres, no? Gats, etc. No? Perquè fan un relat que situen no l'aconteixement narrat exclusivament del fet quasi empíric, no, sinó que entren a través d'un relat, a través de metàfores, paradoxes, de situacions, de barrejar anècdotes que semblen inocues, que es converteixen realment en elements fonamentals d'impacte emocional dins del context de que tu fas. No?
Aquesta és la situació que funciona. Això que tinc avantatge té, que si tu en aquest moment fas una proposta que no li pots, el que s'interessa per veure-ho, no li pots dir que bueno, és molt interessant, hi ha un suspens i al final acaba aquí, bueno, t'explico el final, no t'explico el final perquè ja... No. Li ofereixes que entri obertament. Primer, perquè té que deixar-se sorprendre. Segon, té que oblidar-se del model al que està habituat, que és el que el cine és, perquè una de les coses importants és que el cine és d'una manera, que és una narrativa, que és la que realment dona pues, audiència. I hi ha talent fantàstic en allà, hi ha pel·lícules extraordinàries. Per exemple, els meus clàssics ja no és el Dreyer, és el Sokolov i el Tarkovsky, perquè fan una transgressió brutal d'una cosa essencial en el cine, que és l'espai-temps. És fantàstic, no? Aquesta dilatació del temps i dels espais, no? Això és d'una força i d'una potència increïble, no? No dic això perquè ens entenguem, no? O sigui, no es tracta en aquest cas de... I això és un plantejament que jo vaig fer des del primer moment. Vaig començar així i sí, així, no? Jo, per exemple, Albert, quan vam tenir ocasió d'entrar en contacte, no? Que va ser... Bueno, ja havia vist, ja havia seguit l'honor de cavalleries i tot això, no? Però a Kassel el van convidar amb ell i els va venir a veure per fer un projecte que ell volia fer i jo com a productor. I vam tenir una conversa molt, molt bé i m'hi trobo molt còmode amb ell. No? O sigui, aquí, per acabar, el problema és de crear-te tu un espai d'intervenció a davant de qualsevol capacitat que tu tinguis per sensibilitat amb l'intent de materialitzar que el final de la història és el producte final, no? Amb uns instruments determinats, és que siguis capaç de fer aquest transfer, alliberant-te del que són els cànons, com és clàssic, perquè abans, diem-ne, de la història de la humanitat, molt més que pels aconteixements que passen més empírics de les grans batalles, és els canvis dels llenguatges. El llenguatge serveix per pensar, i després articules el teu relat. I al final és l'estètica, que és el resultat material de fer o no fer una pel·lícula, o de fer pues, el que sigui, no? O una cullera, no? Que n'hi ha una que menges la sopa i resulta que s'adapta d'una manera tal i et dones quasi un plaer, i una altra pues, que te la notes com un trasto ortopèdic. No? I aquesta és la franja. No? És interessant això perquè és una idea fonamental i molt bàsica, que és el rebuig del guió. No? Per a mi també ha sigut no serveix. Una constant en el sentit de... És inútil. És que inútil... I a part de que és molt fàcil, o sigui... No és que vull... És molt avorrit, expliques... Sí, no, i és molt fàcil. I els thrillers, bueno, ja saps més o menys. No, i si tens un guió, vull dir, qualsevol persona sap fer una pel·lícula amb un guió. Vull dir, tens un guió, tens un director de fotografia que resulta que fa la llum, tens actors professionals que resulta que interpreten, així és, vull dir, el director què fa? Vull dir... Pots quedar-te a casa. Sí, no? De fet, en una entrevista vaig dir jo obligaria a tots els directors a fer una pel·lícula sense guió, no? En el sentit que és allà on realment es veu, bueno, que poden aparèixer aquestes, diguéssim, visions de la realitat que, amb l'exemple aquest perfecte de l'Holocaust i dels tres escriptors, no? Que no donen la visió tècnica o no donen la visió acadèmica, no? És com parlar de Shakespeare o una tesi doctoral sobre Shakespeare, no? Tothom té la imatge de que una tesi doctoral sobre Shakespeare és una cosa avorridíssima, no? En canvi, Shakespeare pot ser bastant més interessant, no? Sí. Doncs això és el mateix, una pel·lícula acadèmica de guió és com això, l'equivalent, i ni tan sols una tesi doctoral interessant, vull dir, una tesi doctoral de tercera categoria, vull dir, de l'estudiant de turno que ha acabat a l'universitat. Sí. Vull dir, això, diguéssim, que per mi sempre ha sigut una de les coses això, avorrides, més avorrides que hi ha hagut i que sempre vaig rebutjar. Sota un principi, en principi sota una, no sé, com una, hi ha una sensació física, per exemple, una cosa que eren els planos de transició, no? Això que diuen, saps? És un disbarat. Era una cosa tan... Però això és un disbarat per transitar. Escolta, que som adults. Sí, no, i... És que som adults, no tu, perquè no et perdis, eh? Jo estic aquí, hi ha una tensió, i aquest agafa un cotxe i se'n va. Bueno, situació, al barri. Si hi ha autobusos, tal, i d'aquí surt, i entra a casa i mata el seu pare, bueno, per exemple, no? I la transició. Però és que això és absurd, la transició. És tot el viatge. I sobretot que és que el rodar els planos de transició és molt avorrit. Perquè encara amb els planos de, dius, els planos essencials, dius, encara hi ha alguna cosa, no? Però amb els planos de transició no. Seria ben bé esperar
que un senyor de les llums, no sé qui, es prepari, saps? I faci una cosa que no té cap sentit, que vull dir que em pots prescindir perfectament, no? I d'aquest avorriment d'haver de fer això, ja el primer dia que vaig, vull dir, quan ja era molt petit, que vaig intentar rodar alguna cosa, dic, és un avorriment integral, això. Vull dir, ja vaig dir, això mai més, no em faig mai més cap i mai més, vull dir, estarem aquí esperant perquè un plano de transició, no? Vull dir, ja fiquem-hi la gent aquí, que facin el que hagin de fer i punt i final, no? Una mica, i també una altra influència, que això va ser realment una repulsió física contra aquest academicisme, no? I una altra, que a mi també em va inspirar molt, per una mica per background, i que he anat desenvolupant en els últims temps, he anat extremant en els últims temps, també, que és que a mi em va influenciar molt la música, no? És una música, en general, la música clàssica, però sobretot la música popular, la música rock, no? Dels anys 60, 70, etcètera. No? I vaig experimentar una cosa que hem experimentat tots, que ho poso com a exemple paradigmàtic de la meva concepció o de la meva manera de treballar, no? Que és que tots hem anat a un concert de música, no? En directe, i aquell dia resulta que una gent que, vull dir, que està allà, jo què sé, el cantant estava borratxo, el so és dolent, tens públic aquí que et molesta i que et tiren coses a sobre, etcètera, etcètera. Aquest dia resulta que l'actuació és màgica, no? I es dona un tipus d'això, des d'un punt de vista estètic, parlo, un tipus de màgia estètica que, paradoxalment, la mateixa gent, és a dir, els mateixos cantants, cantant la mateixa cançó, les mateixes cançons, en condicions perfectes, en un estudi de gravació, amb, vull dir, tot el temps del món, el millor so del món, etcètera, etcètera, són incapaços de reproduir ni tan sols d'acostar-s'hi, no? I hi havia, per academicisme i per no sé, per un prejudici completament degenerat des del meu punt de vista, el prejudici de que el cine sempre havia de ser una gravació amb estudi, no? L'equivalent d'una gravació de música amb estudi. No? I jo em vaig dir, ostres, per què no pot ser el cine, no? La gravació, és a dir, la fabricació de l'objecte cine, un concert en directe, l'equivalent d'un concert en directe amb música i no una gravació amb estudi, no? Per què no hi pot haver-hi aquest costat de performance, de caos, o per què no, diguéssim, tot el que aparentment podria anar en contra del resultat estètic final de l'obra, no? Com en un concert, pues, el mal so, el cantant borratxo, no sé, gent que et molesta, l'incompetència global del que està passant, no? Això també semblaria que podria anar en contra del resultat estètic, i pot ser que sovint hi va, però no sempre. No? I en aquesta excepcionalitat del no sempre, hi vaig trobar-hi, també per inspiració, no? Per inspiració d'exemples com el d'en Pere, o com tots els gent, no? Que ja havia anat amb aquesta, una mica més a fons amb aquesta recerca formal. No? I la inspiració per dur a terme realment una metodologia que es basava en aquest concepte, no? I a partir d'aquí, pues, moltes vegades, això, no? des de la incomunicació, no? Amb els actors, la incomunicació fins i tot amb els tècnics, o la provocació directa de coses incoherents o de situacions caòtiques o de fins i tot entrebancs tècnics deliberats, no? Tot això, per mi, sempre ha sigut infinitament més útil que qualsevol forma de preparació convencional, i m'ha donat científicament, vull dir, uns resultats i unes proves de que era, per al meu estil i per al tipus de pel·lícules que jo feia, infinitament més beneficiós, no? Hi ha una cosa... És una bona inspiració, jo crec, per la vull dir, saps? Perquè no és tan habitual pensar el cine, saps, d'aquesta manera. Vull dir, sobretot a nivell de fabricació, l'imagines, però dur-ho a terme, quan ho estàs, vull dir, rodant sota la pressió econòmica, no? De moltes vegades, ara amb el digital, diguéssim que aquesta pressió s'ha suavitzat una mica, però abans, no? La pressió econòmica era considerable, inclús ara ho és, no? Però dur a terme això amb una convicció, no? I amb una capacitat d'acceptació del risc que suposa fins al final, no? Malgrat aquesta pressió, no és tan, vull dir que no és tan fàcil. Jo, més enllà de coincidències genèriques i filosòfiques, que jo crec que estem absolutament d'acord, jo us volia preguntar per una coincidència que ara, mirant papers i comparant, m'ha cridat l'atenció. Quin atractiu teniu pels vampirs? Perquè
El vampir Cua de Cuc i La història de la meva mort, el personatge del vampir, doncs és un personatge curiós, perquè és un personatge mitològic, no real. Personalment, cap ni un. Mai em va interessar l'argument, no he llegit mai cap tipus de novel·la ni fantàstica, ni vull dir, ni mai vaig llegir res relacionat amb això. I de fet, el que m'inspirava, que tampoc és una inspiració directa, perquè no surt res d'això a la pel·lícula ni res, eren més coses reals, no?, de l'inspiració directa de lo de Dràcula, mira, perquè m'agradava per la crueltat del personatge Vlad l'Emperador, o personatges com Gilles de Rais, etcètera, etcètera, no? Vull dir, m'agradava més aquest tipus d'inspiració que el tema vampíric en general, que sempre m'ha deixat fred, i de fet, tota la informació, perquè no necessitava, però vull dir que tota la mediació una mica d'aquest contingut que em podia ser útil la feia a través de terceres persones. Vull dir que jo mai ni vaig mirar cap pel·lícula, vaig mirar alguna pel·lícula així per veure el vestuari, coses així de direcció artística, sobretot, que és el que faig sempre, però no a nivell de contingut, és que no m'interessava, però en absolut, i era una broma, vull dir que no... No, jo aviam, per què vaig fer el vampir? Perquè de sobte em va venir la idea de treballar sobre una pel·lícula popular i feta. O sigui, no sols havia una transgressió, sinó una interpretació a fons, no? I casualment, o sigui, això volia dir, inclús vaig parlar amb el Brossa, li vaig dir, home, hauríem de buscar una pel·lícula, un guió que ja s'ha fet, pues a partir d'aquí nosaltres fer una transgressió i portar-lo a uns altres nivells, no? És com una intervenció, diguem-ne, violenta, no? Casualment, el Jesús Franco estava fent la versió íntegra del Dràcula i tenia que venir-la a rodar a Barcelona. Això és una casualitat. No? I aleshores, a través de l'Ani, la meva dona, doncs, resulta que havia de treballar amb la pel·lícula i m'ho va comentar. I el Jesús jo el coneixia, que és molt simpàtic. Ja vaig trucar, diu, què te parece? Si vienes a rodar, t'importaria que jo rodara... mentre tu ruedes, no? Cojonudo. Nos vamos a divertir mucho, sí, però oye, tienes que hablar con el productor, no? Que és un acte vampíric, en el fons. No, vaig anar a vampirisar-lo. Ara anava jo cap aquí, no? Vaig comportar-me com un vampir, no? Però aleshores em va dir el productor. Bueno, llavors va venir el productor anglès i el Turner, i vaig anar a explicar-li. Mire, ja m'han parlat el Jesús, el director, i esclar, això són dues pel·lícules. Són dues pel·lícules i hem de parlar com a productors. Diu, no, jo li vull explicar primer el que vull fer. No? En aquella paraula, en aquella època, no, el making of no existia ni com a paraula. No vinc a fer cap reportatge d'això. Mira, jo primer rodaré amb 16 mil·límetres. La mentalitat del terme, 16 mil·límetres, això era perdre el temps. Perquè una pel·lícula de 35 o no era una pel·lícula. No? Era una cosa amateur, una cosa tronada. Segona, en blanc i negre. Aquí el tio va quedar perplex. La sang a fer punyetes, ja aquí estem ja preocupats. Diu, miri, faci el que vulgui. Diu, però parli amb els actors, que és el Christopher Lee i tal, perquè, esclar, ells allà hi posen la veu i tal. Diu, miri, rodaré tot mut, perquè tothom se'l sap de memòria els diàlegs. Però és que no portaré una càmera de gravar. Ah, així es faci el que vulgui. Em va fer una carta i em va dir, faci el que vulgui. Que és el vampir que vaig fer jo, que està en el Museu del MoMA i aquest, segueixen reflexionant tota la història. Que és tan senzilla com aquesta, no? I en allà vaig aplicar precisament el de la textura. L'experiència que jo havia fet, amb el que heu vist, bueno, que no heu vist, això del Nocturn 29, doncs vaig agafar el negatiu, això que és fantàstic. El trànsit, diguem-ne, de lo que és el cinema de terror comercial a lo que és, bueno, el cinema fantàstic, no? I aleshores vaig sublimar tot el que són, com que era muda, els moments que s'estan mirant pensant, a davant tenen el paper, que no comencen a rodar encara amb l'altre, que és el diàleg que tenen, que l'estan mirant així. I estan amb una mirada fantàstica, que el que van intentar memoritzar el paper que tenen aquí, que no es veu. No? Tots els temps morts aquests són els que tenen més força en allà. No? La meva experiència ha sigut fer una vampirització d'un gènere, diguem-ne, que té el seu origen a una novel·la del 19 i feta per una productora especialitzada en això. No?
I per acabar, perquè bé, com són les coses, cap al final, jo anava allà, rodava, estava amb ells, i jo, mentre ella feia, pues, es preparava, jo anava rodant les meves coses i després esperava que ella es col·loqués per no ficar-me dins del camp d'ell. No? Fins que un dia em va cridar i em va dir, li deia, vamos a ver, ¿dónde te vas a poner tú después? I, porque este... bueno, i tot això que estic explicant arriba a un punt en què la situació que es crea entre el realitzador i el que jo estic fent, pues hi ha una dinàmica de comportament que creix sola la pel·lícula. Però per acabar, quan arribava als últims rodatges, jo rodava aquí tranquil·lament, vaig rodar, pues, la part, una part de paisatges per Pere Tallada, que el tenia a prop de casa dels meus pares i tot això, i em comunica el Franco, on diu, vamos a ir a Transilvània, perquè el productor quiere que sea allí con los gitanos y todo esto. I vaig dir, home, jo a Transilvània ni boig, no m'interessa nada. I diu, no, ja hablo con él y no te costará un duro, pero vente. I vaig dir, no. I aquella nit em va donar la solució, que és la solució de la pel·lícula, que la va millorar molt. Que és que acaba que el vampir es desmaquilla, Christopher Lee, a davant d'una sèrie de miralls d'un típic camerino, com diuen així, però d'així, agafa la novel·la del Dràcula, i jo l'estic rodant així, es veu Dràcula així, i aleshores ella em va demanar permís abans de rodar, perquè li vaig dir, has de llegir l'última pàgina, i punt. Això que fas tu, que has fet llegir durant 300 hores, doncs jo llegeix allà un minut o dos. I em va dir una cosa fantàstica, que també dir. A mi m'agradaria, en tot cas, explicar una mica què és això del Dràcula, una explicació feta de lo que estava passant, no? Diu, estupendo. Hi ha una explicació prèvia que explica tota la situació dels gitanos dita per ell, i llavors acaba la pel·lícula amb la lectura de la novel·la. O sigui, restitueixo l'original de la història en el context, el suport que té, que és de la novel·la, no? I això és el procés, diguem-ne, entre cometes, no? Creatiu ha de ser sempre molt obert entre els imprevistos i l'atzar. O sigui, aquest final es deu absolutament en que em diuen que me'n vaig a Transilvània i jo dic que no. Perquè em semblava absurd, no? Estava fent una pel·lícula de més, no de low cost, érem tres, i no costava, era de res, màquina deixada, tot el que es puguis imaginar. Tot. I a més, el nostre Transilvània semblava absurd, per què? Vull dir, aquí tenim paisatges fantàstics, hi ha rius també petits, però són petits, però són macos, amb el negatiu de so són formidables, agafen una qualitat molt bona. El negatiu de so, tot això, agafa el paisatge i el rebrega i et dona una dimensió diferent de la mirada, brutal. No? Bueno, i així, això és la meva experiència amb el vampir. Perdona una cosa, només un tema interessant, que és el de la vampirització dels temps morts. No? És un tema que també em va... De fet, ja vaig començar tot el que vaig fer de cine com al començament, ja un ordre de cavalleria bastant, és que només feia que això, que vampiritzar sí, temps morts, fas molt, que eren els més interessants. Això és molt bo. Després, el que ja, em va agradar a tu. Sí, paradoxalment, després em vaig aprendre tant de com crear, diguéssim, o com vampiritzar aquests temps morts, que totes les pel·lícules ara, és que ara ja només hi ha temps morts. Temps morts. Ja no puc vampiritzar temps morts suposant que hi hagi una altra realitat paral·lela, perquè tot el que, a través d'aquesta metodologia que us explicava una mica abans, tot el que creu i allà són temps morts. O sigui, no hi ha cap tipus de com de realitat principal. No, però això que dius tu, hi ha una cosa... Tu agafes una barca, l'obra viva és la que està submergida a l'aigua i l'obra morta és la que està a sobre. I nosaltres anem submergits. Submergits. En aquest món que et permet molta més llibertat i, en canvi, a dalt, l'obra morta no tolera el sol, no tolera el vent, no tolera... Has de tenir... I també, clar, és un altre concepte dels temps morts, són allò que no hi ha al guió, no? De fet, la meva adaptació del Quixot era això, d'explicar el que no sortia en aquest teòric guió, que és el llibre, que és el que hi ha entre els capítols, no? D'explicar què passava quan s'acaba la pàgina d'un capítol i encara ha de començar la del següent, no? Però és interessant el concepte, també, un cop més, no? Com a metodologia de treball, de treballar amb... no se sap ben bé amb què, no? Amb una història que té una història principal al costat, com en el cas d'en Pere, o que força d'anar destruint aquesta història principal del costat, al final ja no hi és, ni tan sols existeix, no? I és sempre una història
secundària o morta, no? O morta i que va renaixent, vull dir, arbitràriament. Però hi ha una cosa, Albert, que tu deies abans sobre la música. Per exemple, fa pocs dies em van demanar anar amb una... aquí em pensa que hi ha el Vicenç del Talló, no? Sobre una cosa del Cirici, que s'ha publicat un llibre, que el Cirici Pellicer, que va ser una persona realment en aquella època fonamental, tenia unes llibretetes, unes cartolines petites que cada dia s'apuntava, era un dietari, s'apuntava tot. I han publicat doncs, fins a l'any 60, em sembla que és. I aleshores, en aquests llibres surto, ho he donat jo, als èpocs dels anys 50 i tal, amb el grup del Tàpies, que jo estava amb ells, jo vaig deixar, no vaig fer la carrera, em vaig distanciar de la família, vaig anar a parar la meva perdició, vaig anar a parar amb el Double Set i els meus amics i tal. No? Però allà una de les coses que escriu és que fèiem uns espectacles, ens reuníem, tot aquest grup així, i en tant fent el que se'n deien després accions, happenings, per exemple, la Brossa, seia en un sofà a casa del Pomés, sortia, ens mirava, treia una mitja lluna així i se n'anava. No? Sortia el Cuixart, que venia de Lyon, a veure pues, tot el teatre de l'absurd, per exemple, Ionesco i tota aquesta gent. No? I bueno, unes gesticulacions amb unes paraules inconexes, més falses. I això va durar bastant temps. No? Jo ja apareixo que jo ballava molt bé. Llavors, jo no ballava, o sigui, no sortia allà. El que passa és que articulava, i perquè tinc molta sensibilitat musical, fer una relació del cos, jo no sé el que diria la Sol Picó ara d'això, no? El cos amb la música. Per exemple, jo tinc una gran sensibilitat musical que em serveix moltíssim al cine. Jo monto per aquesta sensibilitat musical. Monto per ritmes musicals. Per exemple, la continuïtat d'un plano amb un altre no és que talles aquí just perquè amb la mà fa l'altre, no. La dona el moviment. La dona una cosa que no està prevista, que és la continuïtat, com pot anar això. No? I després, amb una altra, més endavant, i naturalment no he ballat, no m'he dedicat al ball. No? Però dic això perquè és molt important que tu has de descobrir com fas un métier, sigui pintura, sigui el cinema, sigui el que vulguis, adonar-te'n de tu el que tens. Quina és per on va la teva sensibilitat? Per on ets capaç no d'utilitzar tot això a favor de les teves qualitats que puguis tenir, no? I en un altre dia, a punta de que jo em vaig anticipar en el Cristo, en aquest que feia religions, perquè vaig explicar que volia fer dues escultures que eren públiques i que eren irrealitzables en aquell moment, però que s'avançaven a el que era el nou realisme. No? I que era, per exemple, una espècie de roca d'aquest teciment del port, penjada per uns cables en un lloc públic on hi passegessin nens i passegessin gent, però un immens, no? Perquè jo valorava en aquest cas la tensió que creava, no? Que no era tant la presència de la roca, sinó les forces que hi ha allà, les tensions i la instabilitat. No? I una altra era una espècie d'aquestes coses dels galliners, no? Que pugen amunt, teles metàl·liques, no? Grans, amb nitrat i tal. I em deia que tot això pues, era fantàstic, em havia anticipat. Naturalment no he fet escultura. Però ara arribo, quan jo vaig dedicar a fer cine, tu has d'utilitzar tots aquests mecanismes. Jo, per exemple, tinc el sentit del volum i de la música que la tinc a favor, diguem-ne, no? Altres coses no. Però en les coses és molt important que tu contaminis el cinema de les teves capacitats a partir de pràctiques o d'experiències diferents. Perquè tu segueixes el mateix, facis una escultura o facis allà. Però tens que portar també aquesta relació amb l'espai. Quan fa cine, i ell, per exemple, quan fa cine, la relació nostra, el que en diem temps morts, doncs temps que responen a una sensibilitat que no ve del cinema, en aquest cas. La portem a sobre, inclús, amb altres esferes. No? I això és molt important també ser interdisciplinari amb la mesura de que tu acceptis per part teva les teves tendències aquí amb determinades formes, diguem-ne, de creació artística que no siguin concretament la que fas tu. Això és fonamental. I després, no treballar mai amb guionistes. Mai. Primer que faran sempre la mateixa pel·lícula, però és que no són pesadíssims, perquè això és interior nit, i esclar, ara... No, doncs fora. Aquesta és la primera qüestió, perquè si no vas a... Per poder anar obert així, tens que anar sense aquesta disciplina, sense guió, i deixar-te anar. I saber que tu comences una història, per dir-ho d'alguna manera, que no és el seguiment d'una acció, el creixement d'ella, ell mateix et marca el pas. Tu has de tenir una idea conceptual clara, col·locada, i a partir d'aquí saps el teu territori que vols.
i poden venir, per exemple, al BAC, hi ha una discussió i es parlen de la, a una llibreria i estan parlant de l'Holocaust. I de sobte, quin és l'element traumàtic més, més important? La caiguda d'un piano que cau d'una alçada rodada amb menys, a més imatge perquè fos més lent, amb silenci, al mar. I acabo. I una de les coses que aquí diuen, escolta, el cinema s'ha d'entendre. Escolta, si ens plantegem la idea que hem d'entendre tot el que ens passa al voltant nostre, amb la parella, amb els pares, amb mi, amb el treball i tal, estàs perdut. És com t'hi enfrontes tu allà, de quina manera, tu i els altres. Però explicitar, i en canvi el cinema, gràcies a Hollywood i la producció, no, és que no s'entén. Com que no s'entén? És que no entenc. Aquest un bé. Aquest, ara què fa aquest aquí, no? Si li trenques la rutina de seguir tal. I això és una de les coses que també te l'has d'oblidar. Te l'has d'oblidar. Perquè, i més ara que per, ja, tot això s'ha alliberat moltíssim més, no? Però encara ara, el cine, jo crec que sí, el primer audiovisual, el cine que ser cineasta, perquè en definitiva l'Albert més jove que jo, jo més gran, però som cineastes, que això som una espècie, que venim, sortim del romanticisme, ens hem resistit en tot això, hem contestat, ens hem posat, hem fet una transgressió, hem trencat ja amb les formes d'ahir, hem intentat surar per avançar en aquesta direcció. Això ara, les coses van a favor nostre. Ningú pregunta, ja per entendre. I a més, hi ha experiències, per exemple, que poden veure 2 milions de persones d'algú que ha fet senzillament amb un mòbil 3 imatges seguides d'una cosa, que per atzar, pim-pam, que no és una ocurrència i té 1 milió de gent que s'enganxa amb això. I acabo, és efímer. Una cosa que hem de donar, acceptar és que el caràcter efímer de tot, des de nosaltres, de l'univers i de tot Déu, i del cine i de l'escultura i tot. Perquè vivim la idea de que l'obra en aquesta es sacralitza. I per què es va sacralitzar això? Al segle XIX hi ha la Gran Revolució, l'època colonial, inventen el Louvre, converteixen això en el patrimoni nacional de cada estat i aquí entra l'economia. I a partir d'aquí el valor de l'art en aquest cas va per la seva rentabilitat, en aquest cas, o ja o pots accedir-hi o no, no. I això és, el que està passant, la crisi brutal és aquesta. No? O sigui, recuperar jo aquesta llibertat i això, pensar, i acabo també amb això d'entendre, recordo com una detenció de les tantes aquestes que coincidíem després de ja no sé què, vaig coincidir, pues, bueno, tancats els primers 3 dies a Jefatura, aquí a la Vila Etana, amb uns companys que estaven amb mi. I un xicot de, no recordo si era de Jaén, així és un andalús jove, diu, dice, coño, tú eres Portavella? Diu, sí, joder, dice, vi l'altre dia una pel·lícula en la filmoteca del barrio, nocturno, no sé qué, pues yo me recuerdo por eso. Y coño, no entiendo nada, pero me ha dejado jodido, coño, no me la quito de la cabeza. ¿Me la puedes explicar? Y vais a decir, no. No, lo que te has explicado y tú, y no te apartes de eso, de toda esta energía que te ha donado, o esta relación, o esta cosa que no tienes de sobra, es en tú que has de trobar-ho. Y en eso crecerás. No es va quedar convençut, però... Tot això venia de que el Pere ballava molt bé. Jo de no fer que he vist el Pere Portavella en un escenari ballant amb la Sol Pico. Ah, sí? Sí, home. Però aquest és un altre tema. Aleshores, no, però tornant a un altre tema que ha quedat abans mig menjat, el punt de coincidència dels 3 porquets i la documenta de Kassel, etc., que és la ruptura també no només de la narració clàssica, sinó dels espais d'exhibició clàssica, no? I el Pere ha parlat d'experiències teatrals, tu també has fet experiències teatrals, heu entrat per la porta gran dels museus, és a dir, que la vostra feina cinematogràfica, com deia abans el Pere de la gota de tinta, doncs s'escampa més enllà del que és la pantalla convencional. M'agradaria que aquest tema també quedés. Bé, és una cosa que al principi tenia una mica de prejudici, perquè no, en general el món de l'art contemporani, pues, aquest per mi hi ha un element essencial a totes les meves pel·lícules, i fins que ja n'he parlat una mica abans, no solament a nivell això de percepció, no? Sinó a nivell ja de més profund, no? Això d'experiència, que és el que permetia no? introduir un contingut moral a les pel·lícules, no? O que s'introduís tot sol, no? I que és el temps. No? Això en el món de l'art contemporani és una cosa que no?
era una cosa que no interessava massa, bueno, no semblava, no, un món massa apte perquè la gent pues, passés estona allà mirant-se les pel·lícules, no sé, era una aproximació difícil. Però ara tot això està canviant i tant se'm, vull dir, m'és igual, no? S'obren espais. Un egoisme potser cada vegada més extrem, a mi és que ja no m'interessa, vull dir, l'exhibició de les pel·lícules m'ha deixat d'interessar completament. Sí, absolutament. I, no sé, la gent ja s'espavilarà, no? Vull dir, jo com busco una cosa, vull dir, a mi el que m'interessa és fer l'experiència, no? Això per mi és el més important, no? I ara hi ha més indiferent si la pel·lícula pues, la passen allà i la gent s'ha d'estar dreta, o dura 100 hores, o dura 5 hores, o dura 2 hores, o poden estar en un cine, o en una sala, o en un teatre. És que a més, absolutament indiferent, no? Vull dir, qui vulgui saber de què es tracta, pues, hi pot anar-hi. I si s'ha d'estar dret, pues, estarà dret. I si... No sé. És un tema completament... O sigui, només és interessant a nivell de financiació, no? Que això sí que és un altre debat molt llarg i molt... Vull dir, qui finançarà el cinema del futur, no? O aquestes pel·lícules, o aquesta imatge en moviment, no? O la part més remarcable de la imatge de moviment del futur, no? Això és un altre tema que sí que toca una mica indirectament el tema de la difusió, en tant que tots aquestes institucions pues, també poden ser finançadors d'això. No? Abandonant com ho estan fent les televisions, no? La financiació del cinema més interessant que està passant actualment, fins i tot de la distribució comercial en sales, no? Vale, hi ha una pregunta, que és qui pagarà el cinema del futur, no? Cosa que sempre me fascina molt. Probablement, no? Jo tinc la teoria que l'hauran de pagar tots els pobres, no? Que és com paguen tradicionalment, no? Els pobres i els rics, no? Però tots. Es paguen tradicionalment totes les coses de cultura, no? A Europa, que és que l'Estat les paga, no? Però en quina mesura o a través de quin canal, aquest és un altre tema interessant. Però lligar per mi el tema de finançació o difusió, no? Que ha estat el gran error tradicional, no? Com si les pel·lícules que tenien més difusió, no? Mereixessin una financiació superior o un tracte superior per part de l'administració, cosa que s'ha demostrat completament, saps, nefasta com a política cultural, no? Jo crec que és un error molt greu, no? I no? Per què no? Vull dir, financiar coses hiperminoritàries, no? Però hi ha una cosa que deies tu... És com una espècie de prejudici moral, saps? Una mica ridícul, no? Perquè, vull dir, on està el límit o qui, no? Quina és la... O sigui, vull dir, per aquesta regla de tres, saps? L'òpera no hauria d'existir, no? Vull dir, o cap teatre nacional no hauria d'existir, perquè, saps? Vull dir, es financia, vull dir, en una part ínfima. Les entrades no representen res del pressupost total, no? Per tant, no sé, crec que s'ha de treure, s'ha d'extirpar, no? Per sempre aquest de lligar aquesta idea de la difusió, i les obres han d'existir, no? I poden existir. Jo vaig posar l'exemple en un article a La Vanguardia d'això, de la projecció aquesta de Castle, de les hores en què aquesta pel·lícula, no? Perquè van projectar 24 hores seguides, bueno, o sigui, 4 dies, 24 hores, dia i nit, i la majoria del temps no hi havia ningú a la sala, no? A les hores de nit, saps? I dius, bueno, si no hi havia ningú, quin sentit té que la pel·lícula es projectés, no? Bueno, és que és l'obra, ella té vida pròpia. Clar, és que la gent lliga l'obra amb una persona que la visiona, i la qual cosa a mi em sembla molt bé, i poden haver-hi, no, teories de que aquest visionat pues, és necessari i fins i tot pot arribar a modificar l'obra, etc etc. Però és que l'obra està per sobre, vull dir, de que hi hagi més o menys espectadors o gent intel·ligent o pallassos que la vulguin contemplar. Vull dir, no? Dic jo, és que si no, no... Albert, hi ha una cosa quan parles de l'obra. Una cosa molt bona que té el cine és que és immaterial. Ningú pot penjar una pel·lícula, ni la pot conservar a casa per mirar-la. O sigui que és una cosa que quan es projecta hi és i després ja no. O sigui, això és una cosa que té, és un avantatge que té, perquè en aquest moment el caràcter efímer de les coses, per exemple... Un caràcter no fetichista, no? I no fetichista i no sumés al preu i al valor. Un tàpia se baixarà de preu en 5 anys, tot això s'anirà al garete. Perquè, bueno, perquè ja no seran actius i serà una altra vegada millor altres actius, no?
Però vull dir que aquesta, això del cine té aquest avantatge enorme. No té valor de canvi. No, no, no és un objecte, que és la projecció i tal, que això és maquíssim. O sigui, és ma... I avui, la pantalla, el que en diu la pantalla global, avui tu pots veure imatges i pots crear imatges fantàstiques. Hi ha una espècie d'allau brutal d'imatges, no? I en aquests casos els cineastes tenim una situació privilegiada perquè no hem de parlar de l'obra nostra, perquè bueno, l'obra que està aquí als museus, els col·leccionistes es comprarà, perquè una persona que li interessi l'obra del Tàpies, doncs es compra, si té diners, compra un quadre i el té penjat i ja està. Però nosaltres no es poden penjar ni col·locar ni en un lloc ni tal. I s'ha de projectar, no? I la projecció és molt maco quan es separa, res, no queda res. Mm. Abans quedava la llauna, que no era un objecte massa desitjable perquè era molt... Era lletja, a més, perquè era una llauna que podia ser... Era industrial, que era molt maco, això era molt industrial. Però ara res, queda un xip de res. Vull dir, això és res. No, i l'aproxima a la literatura. Dir, tinc un Albert Serra, no? I t'ensenyen un xip així, dius, escolta, això... No, està bé, perquè ara té una noblesa que l'aproxima a la literatura, no? Que has de fer l'experiència. Sí, l'únic sentit de financiar una pel·lícula és perquè surti el teu nom, evidentment, com pot sortir amb un... que sé, un pròleg d'un llibre que t'agraeixen perquè has ajudat, però vull dir que la gràcia és que has de fer l'experiència, l'has de mirar i t'has de passar el temps que et demana mirant-ho. Vull dir, no pots reduir aquest temps. Aquest temps és el temps que té la pel·lícula, com qualsevol llibre, per més multimilionari que siguis o per més llest que siguis, per poder parlar adequadament del llibre no tens més remei que passar per l'experiència de llegir-lo. I això comporta un temps i un sacrifici, vull dir, ningú pot evitar-ho, no? I el cine comparteix amb la literatura això, que has de fer l'experiència de mirar-ho. Clar, la pintura, etc, a vegades el valor de canvi, la possessió, l'objecte, el tens i te'l quedes i ja està, no? I et pots sentir satisfet o... No? Però, no, i això sí que és bonic i coincideixo amb tu que al principi veia que seria un entrebanc molt gran a nivell de que l'art contemporani pogués arribar a finançar el cine, no? Però ara ja sóc més optimista i em sembla que, de fet, tot el que hi ha amb imatge, en moviment... avui en dia, vull dir, el més interessant que passa ve de gent que ve del món del cine, no? I de realitzadors que, la gran majoria, van començar en el món del cine, saps? I que estan fent coses molt interessants, no? I no sé, crec que sóc optimista en aquest sentit, no? Vull dir, no pot ser que, vull dir, hi hagi ments tan i tan obtuses, no? Que no se n'adonguin compte, no? Que el destí, vull dir, ideal de la imatge en moviment són, és aquest tipus de d'obres, no? I ara, com és això que dius tu? Com es difon això? Com, quina circulació té, no? Quina circulació ideal té? A tots els nivells, eh? Això és un tema més complex, no? Però jo sóc molt optimista i no sé, no? Veig un futur més esplendorós que mai, no? Mires un Laf Díaz, per exemple, no? Pel·lícules interessants de 4 o 5 hores que es financin, es fan, més o menys es poden veure a qui li interessa. I no, és el millor que pot donar avui en dia la imatge en moviment, no? En tota la seva complexitat. Per tant... En el fons, Albert, hi ha una cosa molt senzilla, no? O sigui, el valor d'ús, o sigui, tot el que entenem per ara, les aportacions que pot fer la humanitat en la seva història, crea una sèrie de mitjans per treure, o sigui, fer més gran la capacitat seva del llenguatge rutinari per... fer espalpentes, trobar espais on el llenguatge amplia zones que nosaltres hi participem però que hi ens condicionen, però que les tenim poc explorades, per exemple, i això permet avançar. O sigui, aquesta idea de ser últim, per exemple, ara amb una veure una pel·lícula teva, per exemple, o una altra, ja no et preocupis de que quina cadena de cine t'ho farà això, perquè si ets útil t'atraparan per la xarxa i en vez de veure 3.000 persones te la veuran 500.000. I punt, això passarà en unes hores i tal, i punt, i s'ha acabat, no? Però això també és important, o sigui, sentir-te útil. Sí, però ja associes una mica l'idea de que diu que... Ah, que bueno, i si no la veuen, aquestes 500.000? Saps? A més que m'és igual, vull dir... Saps? Associa, sempre s'associa una mica l'idea de que una cosa de qualitat mereix una recompensa via... quantitat de gent que li interessa i que aquesta recompensa al final s'acaba produint. I això no és així a la majoria de les vegades i la història ens demostra que no té per què ser així. Per tant, jo, saps, des del primer moment, vull dir, amb un radicalisme extrem, abogo més per això, per expulsar aquesta idea. Vull dir, qui ho ha dit això? De que una cosa bona, vull dir, serà vista, o de que un llibre bo serà llegit, vull dir, o serà reconegut. Ningú ho ha dit. Vull dir... La primera qüestió seria parlar què s'entén per una cosa bona.
Bueno, això seria una altra... És que podien, al tanto, vull dir, les coses són el que són i tot això és una dialèctica entre tu i el que fas i els altres, que es produeix una situació, i quan jo parlo d'utilitat vol dir el que necessita, busca. Busca el que necessita i es pot trobar. I això canvia. En canvi, el cine que neix amb els segles es converteix en l'espectacle més popular del món i es converteix realment en una operació fantàstica. Inclús d'alienació en costums, en manera de vestir, en morals, ideològicament, de penetració a la societat d'una manera bèstia, no? De fer passar un holocaust sense que la gent es doni que és per enterada, no? Per exemple, no? I això és d'una potència brutal. Tot això, afortunadament, està superat i al mateix temps que passa això, resulta que tot l'art contemporani es converteix en actius. A mesura que avança i les finances se separen de l'economia industrial real, es converteix en un actiu més sòlid que Repsol. I a partir d'aquí són els museus que li donen la categoria de valor i les galeries que són les botigues que venen a la burgesia emergent i als nous rics. Llavors, que en una situació falsa que el valor d'un quadre diu, home, carai, tens un millar, és això, 200.000. Molt bé, no? Això és així. I en aquest sentit, en aquest moment ara, tot això es comença a trencar per raons que no són directament d'on... Perquè hi ha un canvi cultural en la gent en l'ús de mitjans que li permeten un nivell d'exploració i de comunicació que no era solament l'escriure una carta. Però Europa el cinema el finança el poder polític. És, sí, clar. No, no és ben bé el mateix. Perquè, esclar, aquí és que hi ha una idea capciosa, no? I aquesta és la trampa, diguéssim, psicològica en què el poder polític s'empara per intentar destinar almenys els recursos possibles a això, que és que una cosa bona tindrà el seu reconeixement, i si no el té és perquè no és bona. No? Perquè, clar, no hi ha una altra forma d'objectiva... No és rentable. No és, bueno, rentable. No. Ells és igual que sigui bo dolent. No és... La paraula no és que no sigui rentable. No és rentable. O sigui, no compensa l'inversió de 10 milions i resulta que només després d'un any n'han fet un. Això fora, s'ha acabat. Això és dolent. Sí, però participa també d'aquesta legitimació psicològica del fet de que una cosa bona, al final, la gent, com que vivim en un món bo, no?, en què la majoria de la gent és bona, doncs al final el bé s'imposa i una cosa bona acaba tinguent un reconeixement més o menys progressiu o massiu bo. I això no té per què ser així. No, però és un punt de partida molt... No. Jo sempre l'he rebutjat i m'he oposat, no? I precisament amb radicalisme i amb això, fins i tot amb provocació, no? Vull dir, qui pagarà les pel·lícules del futur? Les pel·lícules hiperluxoses del futur? Els pobres, no? No, home, només, sí. No, per dir això, home, paguen els bancs, no podran pagar les pel·lícules? Vull dir, saps? És una cosa que... No, volguem sentir, els obliguen a pagar els bancs i no podran pagar les pel·lícules. Però si estan arruïnats els bancs, tots. No, dic, el poder polític, vull dir... No, la mesura en què se li ha de treure aquesta idea completament de legitimació via reconeixement públic d'una cosa. Això no, vull dir, tu has de fer que la cosa existeixi i l'has de finançar sense emetre cap tipus de judici de valor previ, o, bueno, evidentment hi ha d'haver algun tipus de judici de valor, algun tipus d'intuïció, però sense cap sancionament posterior de que si allò era... No, això, i és una mica la política cultural francesa, és això, és fer-ho tot. Lo ric, lo pobre, lo del mig, fer-ho tot, i que dintre d'aquest tot immens algú surti i algú quedi. No sé, ja els estats tenen una política determinada i en aquest cas en relació al cinema és claríssim, no? Però una part molt important en el cinema hi ha tota la producció artística. Hi ha una tendència fortíssima que ve de lluny, que és la seva rentabilitat financera. Una pel·lícula és bona per l'èxit que tingui, que l'ha vist un milió de persones o 100.000. I una pel·lícula no val res perquè hi han anat 5 persones i l'han hagut de treure d'allà. Això és una cosa que distorsiona totalment. I aquest territori que estem parlant, quan jo parlo d'utilitat, és de tornar el valor de les coses al seu valor de canvi, com deies tot molt bé, que és aquest d'aquí. Llavors, les polítiques generals que estem parlant aquí dels estats, que són molt diferents, la tradició que hi ha a França, per exemple, no?, que tenen aquesta autoestima pujadíssima, no?, de la seva capacitat de tractar la cultura de manera determinada, no té res a veure amb el que està passant aquí, la manera barroera en què es tracta això mateix, no? Però anant a la qüestió de fons, i aquí com tu i jo, que som realitzadors, estem aquí una mica perquè com artesans podem parlar d'això a través de la nostra professió. No? El que és apassionant és que en aquest moment arriba un moment que hi ha un canvi cultural
radical de moltes coses, no? I el canvi radical, per exemple, es convén allò que deies tu, les coses bones, les coses de valor. Avui la gent ja no parla d'estat de benestar i parla de bé comú. Això és un salt cultural fantàstic. No, el primer, el bé comú. I no un desenvolupament d'una economia determinada que primer, per pal·liar, en aquest cas, i tingui suficient demanda als ciutadans, farem un estat de benestar. Que això està bé, va sortir de la Segona Guerra Mundial. Ara això ja no és possible. Ha fallat, és un fracàs tremendo, hi ha una ruïna sobre aquesta i recuperar això és impossible. Quin és? Donar-li volta com un mitjó i col·locar la paraula bé comú, en aquest cas, i a partir d'aquí construir. Primer, el bé comú. Viure amb dignitat, aigua potable que vagi, que tothom pugui rebre qualsevol planeta quan neix, pugui beure aigua potable, coses senzilles com aquestes. Una crisi energètica que se'n va allà i al mateix temps el canvi climàtic. Tot això està generant una inestabilitat a tot arreu del poder. El poder està en pànic, però en pànic. I nosaltres que ens movem una mica, veus la cara de la Merkel, a vegades surt que dius, bueno, està aterrada. De l'Obama no en parlem, no? Imagina't el ciutadà. I les societats desestructurades com la nostra, és que quan parlem de pobresa a Europa, una pobresa estava més o menys després de la Segona Guerra Mundial, hi ha, des del punt de vista cultural, una acceptació de la bossa de pobresa que està creixent, per exemple, i on l'atur és insuportable tècnicament, per exemple. No? Bueno, des del punt de vista dels que som i que treballem amb això, la materialitat nostra, de la nostra professió, que estava dins el mercat, i per això arribo aquí, l'art està dins el mercat. I en una situació com aquesta, el mercat ha sigut el que ha definit la ruïna en aquest cas, com a primer element, des de fa 15 o 20 anys, ja ho ha sigut el creixement de diner per diner és il·limitat, anem a fer això. I l'art s'ha vist embolicat amb això. Llavors hi ha una distorsió brutal. O sigui, el valor de les coses amb diners no valen, els comptes dels bancs tenen un deute que no existeix, però que no la poden treure de la comptabilitat perquè llavors és una declaració de ruïna. Si tu tens una cosa que tens una capitalització d'un milió i en deus 100, que n'hi hagin dos o tres, els altres tot això és virtual. Però és així, vull dir, no és una... Doncs en aquesta situació es genera també en el ciutadà, amb l'experiència que té de comunicar, de parlar, de despertar un tio per poder dialogar sobre un problema concret, inclús quotidià, que pot ser una anècdota que es viu a les antípodes, d'una manera instantània, per exemple, i pots donar informació i capturar imatges i entrar a la NASA. Pues tot això està produint una distorsió brutal en què nosaltres ens hem d'anar desprenent d'aquesta idea que ve una mica del romanticisme i dels moments d'eufòria en què Europa, pues, que va destrossar tot el nord d'Àfrica, per exemple, no? Convertint tota la part nord d'Àfrica en una parcel·la com si fos una parcel·la per aquí, pues, fer-la aquí al costat de Granollers, anem a fer una urbanització, no? Amb línies, trencant tot. Pues tot això, nosaltres que estem en una professió concreta que pot ser el cinema, ens hem de donar compte que un dels avantatges que té el cine és que no és materialment assumible. Tu no pots tenir un Albert Serra que el puguis tenir en un puesto i dir que és perquè no té cap sentit. En canvi, tu pots tenir encara la temptació de poder tenir, pues, una obra del Tàpies o una escultura de qui sigui, no? Però tot això se'n va baix econòmicament, no? Però el que més important és que culturalment l'individu que ha generat tot això a nivell de la Unió Europea i més lluny es comença a moure abans que el poder amb unes premisses diferents i amb una escala de valors diferents. Aquestes. I el poder està en fals perquè no està en aquesta línia, perquè està bloquejat i no pot acceptar aquesta línia. L'escala de valors canvia i el llenguatge ha canviat. No? I en aquest canvi el cine què farà? Bueno, pues el cine jo crec que els audiovisuals en aquest cas són milions que cada dia es fan i poder fer una pel·lícula però no la fas com deia molt bé, perquè bueno, és el nostre ofici i en certa manera pues, també és una alliberació personal. Però la idea nostra en aquest cas és dir això té que ser útil perquè serveixi a un nivell d'aquests individus, però això no canviarà, que ens trobem en una situació precària. Amb tots l'escala de valors que teníem fins ara, això ja no compten, no funcionen, i és una nova... És maca aquesta paradoxa que el cine no nasqués com a l'art que estava realment en el mercat, no?, i que vivia... Vull dir, d'això, no?, de molta gent que el disfrutava, no?, i que el pagava, o sigui, que era per la quinta essència de la indústria, no?,
de l'art lligat a la indústria, per acabar sent, no, en els últims temps, aquestes pel·lícules que com que ningú mira i que són això, que són experiència pura, no? I que tan sols han, fins i tot han superat en l'art, no? L'art fetichista, sí. Perquè ja no es poden ni intercanviar, no es pot res, només es pot fer, i ja tampoc les mira molta gent, i simplement existeixen per molt poca gent perquè les, no, hagi de fer obligatòriament l'experiència, no? Vinguent de la indústria, tampoc ha acabat, vull dir, no ha arribat en el valor de canvi de l'art fetichista i s'ha quedat allà sol, no? I aquí hi ha, jo crec que en aquest espai hi ha això, hi ha aquesta dignitat que deia abans, similar a la de la literatura, no? I que, no? I que pot aportar coses realment molt més, no? Molt apassionants en els últims anys ja ho ha fet i en els futurs, no? Els anys que vindran. Però les coses... Per exemple, amb tot el poder, parlant de cine, hi ha coses que és molt, molt curiós com els analistes del poder, no? Com tot això, i els mateixos que, en certa manera, van muntar tota una escenografia. Avui veure la cerimònia de l'Òscar, dels Òscars, és una cosa tronada, no? Però... I a Cannes, però és que és tronat, l'alfombra vermella, tot això, les passes de modes, són formes decimonòniques, en el fons. I es mantenen impàvides. Encara ara, doncs, ja la premsa va cap allà, perquè encara hi ha els interessats en tot això, però per un espectador, si es pogués fer això a unes canes, que es pot fer, l'audiència que pugui tenir ara és ridícula amb la que va tenir en els anys 60 i 70. Quan nosaltres vam anar a Cannes, vaig fer Viridiana, aquella pel·lícula que es va projectar a Cannes i va guanyar la Palma d'Or, doncs resulta que va tenir de sobte existència perquè en aquell moment significava l'aparador mundial, per exemple, no? Doncs això, que per cert va tenir un final molt maco, ja sabeu que va haver un escàndol tremendo, i aleshores jo vaig poder tornar aquí perquè va fer l'Observatorio Romano va fer un comentari que ens volien excomulgar en el Buñol i en mi. I aleshores el que van tenir la sort que eren dos dictadures, el Vaticà i Franco. I va fer un text en el Observatorio Romano dient com era possible que el país més catòlic amb un concordat hagués fet aquesta pel·lícula tan anticlerical i blasfema. Solució. L'estat espanyol diu s'ha acabat, no ha existit, no s'ha fet. A Espanya no s'ha fet. I llavors vaig poder tornar perquè no hi havia cos del delicte. Però va dir això, jo un dia parlant amb el Buñol, és que tot forma part de la pel·lícula, no? Li deia. Perquè és clar, és absurd, no? Esta pel·lícula ha ido a Cannes, que és l'escaparate més important, i se passava una pel·lícula allà i existia, resulta que no s'ha hecho en donde se hizo, no? Vull dir que totes aquestes paradoxes ara, en aquest moment, en el que estem vivint aquí, en viurem moltíssimes d'aquestes. Sí, no has d'anar tan lluny. O sigui, fa 10 anys, qualsevol pel·lícula que anava a Cannes o així, vull dir, més o menys tot feia una venda d'una sèrie de països, etc etc. Ara no en fa zero. O sigui, la majoria de pel·lícules, vull dir, que van a Cannes no s'estrenen a cap dels països. Vull dir, no? I, en canvi, la pompa, com tu dius, la pompa de Simonònica, no? Continua, saps? És una cosa ridícula. És veritat, perquè jo he viscut, vull dir, des d'això del 2006, cada any que hi he anat cada any, i cada any vas veient l'evolució, no? De com que la pompa es manté exactament idèntica, no? Vull dir, perfecta, incoluma. I, en canvi, la realitat que sustenta aquesta excepció feta dels americans, la realitat que sustenta això és cada cop més dèbil i cada cop més fràgil, no? Però en aquest sentit tenim sort de l'estat francès que d'alguna manera encara això, no? Sustenta d'alguna manera tot això, perquè a nivell real, vull dir, cap pel·lícula d'aquestes, vull dir, mitjanament interessants aconsegueix fer zero diners, ni aconsegueix cap comprador, ni d'Alemanya, ni d'Itàlia, vull dir, és molt raro, vull dir, tenen que ser pel·lícules ja les més famoses amb molts d'actors. Abans, el 2006 o el 2005, ja no diguem el 95 o així, vull dir, qualsevol pel·lícula que anava, que estava en una de les seccions, tenia ventes, jo mateix, en Hora de Cavalleria, es va vendre, vull dir, jo què sé, 6 o 7 països o 8, vull dir, ara, saps, vull dir, això és totalment inimaginable, pots vendre a França, coses de museus, això sí,
Però, no? I això és interessant, no? I va donant noblesa cada cop més, jo crec, això, el cine recuperant la idea aquesta d'experiència, no? I de separar-lo del valor de canvi, que això en Pere ho apunta molt bé i és... No? Molt maco. Hi ha una cosa, Albert, que és... Algun dia col·lapsarà, perquè... No, sí. Vull dir, algun dia... Bueno, de fet, aquest dia està proper, perquè donades les finances de l'estat francès, que no semblen allò, no?, tot sòlides que seria desitjable, potser que hi hagi un dia un col·lapse. No, el col·lapse està, des del punt de vista global, hi és. O sigui, el que se'n diu ara recessions amb alguns puestos, ja és el que és un pas més endavant, que és la depressió. I al final de partió és el col·lapse. Hi ha un científic molt important, l'altre dia en una reunió que vam tenir, que ve del MIT famós, no?, de Massachusetts, deia, no, és que aquí nosaltres estem en una situació en la que tots sabem, això el Bauman que ho deia també, tots sabem que això ens condueix al col·lapse, col·lapse global. Que la crisi energètica, el canvi climàtic i la crisi moral els sistemes mateixos democràtics, barrejat amb les forces emergents que venen aquí. Això, la segona qüestió va dir una cosa molt maca. Idees per no acabar amb un col·lapse en sobren, n'hi ha moltes, i és veritat. El que no sabem, qui serà capaç de començar això. La situació general que hi ha és aquesta. I ara, per exemple, quan deies això del cinema, a l'època bona del cinema, ningú, mai cap productor, va voler produir una pel·lícula amb mi. Mai. Doncs molts d'ells han tancat, han perdut molts diners, i jo puc ara tranquil·lament, perquè com que mai m'han volgut, i ara no hi són, doncs millor, doncs estic a la mateixa situació. I tinc pel·lícules que circulen, un dia amb un company d'aquests de la meva generació del cinesta, que no citaré, però que ha fet pel·lícules que va tenir molt èxit, no? D'èxit de taquilles, de premis, de tot. I jo dic, joder, tio, és que tu, clar, en aquella època, coño, no aparecías en ninguna parte, todos sabíamos que existías, pero tal. Ahora nadie se acuerda de mis películas y tú, joder, voy el otro día a la universidad y aixeca el dit, la película de Portavella no sé qué, tal y cual, no? O sigui que aquí s'obre aquest valor d'ús, no?, d'haver fet unes estructures que permeten que sigui útil a mesura que el que el mira entra dins. No li expliques una cosa que ja ha caducat, no? És bo que la frase que has dit, totes les productores han tancat, aquelles que hi havia, en canvi jo, diu, encara continuen. Jo crec que justament aquest és un bon missatge d'optimisme. I abans d'arribar al col·lapse, jo que m'agradaria... No, el col·lapse de les productores, eh? No, el col·lapse universal, que ha dit en Pere. A més ens estimen molt, perquè som una rara avis. A mi m'agradaria que el públic pogués fer alguna intervenció, alguna pregunta. Aquí n'hi ha una. Sí, home. Com se diu el director? El Belatar. Que veu dels mateixos principis pel qual vosaltres feu cine. Del qual vosaltres feu cine, d'aquests principis. No, és una gran pel·lícula i ell és un gran realitzador. Jo abans he citat Sokolov, per exemple, que a mi són els meus clàssics. I després el Tarkovsky, per exemple, i molts més, no? Perquè el Django, per exemple, l'hongarès... I aquesta és una gran pel·lícula, és extraordinària. Però és veu dels mateixos principis dels vostres o és una cosa diferent? Perquè jo penso que sí, eh? Sí, no. Jo t'haig de dir... Per exemple, passa una mica com el Dreyer. El formidable d'aquesta gent és que, jo diria, les coordenades que aguanten tot un sistema, coordenades, no?, la latitud i l'altitud i tot això, que és l'espai-temps del cinema, no solament les han subvertit, sinó les han convertit en una dimensió extraordinària. És una mica com els metafísics o els místics per vies diferents, que són capaços d'un quadre del Renaixement, per exemple, o d'un bodegón del Zurbarán, que hi ha uns trastos allà posats així, que no saps si estan sobre la taula o no, però hi ha tot un espai, i que no se t'ocorrirà mai preguntar per què servien, però en canvi t'hi quedes enganxat. Però enganxat. I aquesta
aquesta gent com el Tarkovsky i tots aquests, això, el Gelopoulos també, no? El Dreyer per mi és l'arqueologia, està molt bé, no? Però aquests per mi són estupendos, no? Són... Passa que jo he anat en una direcció, però jo això ho tinc, però ho tinc no perquè el primer que has de fer és posar en qüestió aquestes coordenades essencials, no? On el classicisme s'hi havia instal·lat, no? I havia convertit en un manierisme i per aquí, pues, i en aquí aquest per mi no solament respecte, a mi m'alimenten, vull dir, no? I aquesta pel·lícula concretament és magnífica, és sensacional, vull dir. No, sí, a mi m'agrada bastant, trobo potser una mica massa enfàtic, potser una mica massa, no? A nivell així, a nivell d'estètica, potser li falta una mica l'ironia que a mi m'agrada tant, però... En el sentit de l'humor no en tenen. Jo tens tota la raó, o sigui, una cosa que tenim els mediterranis, aquí més arregladets, que és la ironia i el sentit de l'humor. Això és fonòs, si perds això estàs perdut, no? Però bueno, és una altra, vull dir, és una mica, ho lliga, si, el que vostè pregunta es pot lligar amb el que deia en Pere abans, no? Que realment ell té, és un realitzador, com tots els grans realitzadors, que té les seves virtuts, no? I va a fons amb aquestes virtuts, no? I sense cap tipus de compromís amb qualsevol cosa que no sigui una de les seves virtuts, no? I això ho tenen, jo diria, no? Que tots els grans realitzadors, no? A vegades en benefici, a vegades en sí. Perjudici d'ells mateixos, no? Però aquesta determinació, jo també me l'he aplicat a mi mateix, no? I fins i tot vaig fer una frase un dia que vaig dir, allò em vaig dir a mi mateix, ningú pot fer el teu millor que tu, no? Per tant, no? Aquesta idea de que el teu, el que realment tu pots fer, ningú pot fer millor, ningú millor que tu, no? Un cop te n'adones d'això, tot el que són, ja què sé, això, influències o un respecte excessiu de la tradició, no? Tot això és que és totalment superflu o és inútil, no et serveix de res per fer el teu, no? Perquè ets tu el que ho pots fer, ningú t'hi pot ajudar amb aquesta tasca, no? I, bueno, això, no? Belatar o 50.000, no? Que n'hi ha ara molt interessants. Potser aquesta manca de sentit de l'humor, perquè tinc una anècdota, curiosament, Belatar, que em va explicar un amic meu en una roda de premsa que estava, precisament a propòsit del cavall de Turí, no? Que li van preguntar, l'acabava de projectar un festival, li van preguntar, diu, i quina pel·lícula està preparant ara? Està preparant alguna nova pel·lícula? I fa, i es gira i diu, després d'això? Volguem sentir que allò era, bueno, l'obra cumbre de la història de l'art, potser no n'hi ha per tant, no? Vull dir... Això és humor hongarès, sí, eh? Deu ser humor hongarès o... Però el que m'han dit no és humor hongarès, eh? Ell ho pensava de veritat, eh? No, però el que passa és que a vegades les experiències personals i íntimes tenen una dimensió i una desmesura que no tens per què exterioritzar i com a referències de la mitjana, no? I això s'ha de respectar. Per exemple, contemplar, quedar-te contemplant, per exemple, sentint Bach, no? Que pots tenir una bona relació. I de sobte, no saps per què, perquè depèn d'un estatus determinat, tu tens les antenes posades, tens els teus nivells d'exigència, es converteix en un moment sublim que no pots exportar. No pots dir, és sublim, Bach, no? Depèn de l'experiència de cada un, per exemple. Això. I això és molt important perquè una de les coses bueno, que estem parlant de tota aquesta qüestió dels Belatars i companyies, no? I ell ha dit una frase que diu que està molt bé, ningú pot fer millor el que puc fer jo. L'únic que has de fer és ser molt permeable per contaminar-te a tope. No? Em va dir Dalí, com sempre, todo me influye, nada me cambia. En canvi, jo tot m'influeix i em canvia. I m'ha canviat. El meu pare em deia, llàstima, tu ets... Jo t'estimo molt, però cap de les teves activitats és sèria. Ni el cine, ni la política, és la clandestinitat. No? Però jo he sigut, i sóc encara molt permeable, al contrari, això, has d'estar obert, has de ser una persona en aquest sentit obertíssim. Tancar-se en el teu espai pot portar-te a una situació d'aïllament, quasi neuròtica al final. Portar-te en una situació, jo crec que en aquest sentit has d'arribar on fins tu puguis arribar, però contagiat, obert, sempre. No tenir és un equilibri fràgil, perquè a vegades l'accés de... Per les dues bandes, no? L'accés d'autocomplença o de potser de vehemència o de creença excessiva en un mateix, no? Pot portar, pues, a això, a l'error estètic, no? Però alhora, l'accés de respecte per la tradició, no? El que portarà més ràpidament és l'academicisme, no? I, vull dir que en aquesta...
en aquesta fragilitat de trobar l'equilibri d'aquestes dues vessants, no? S'ha de ser iconoclasta i respectuós amb la tradició al mateix temps, no? Vull dir, i és, no és tan fàcil tampoc. No. Algo que et permeti crear lo teu, no? I que sigui realment teu i que sigui inconfusible i no? Inimitable fins i tot, no? El gran exemple de Buñuel, a mi m'agrada molt perquè és això. Vull dir, qui el va influenciar? Ningú. Qui ha influenciat ell? Ningú. És algú que realment allò tingui un estil, que hagi fet creat un estil de, que es pugui recordar a Buñuel? No, és una cosa... No? Vull dir que aquesta personalitat tan excessiva, a nivell, o tan marcada a nivell estètic, té la seva... té els seus riscos, no? en els dos costats. I vosaltres us sentiu, us reconeixeu? Jo reconeixia, de fet, en Pere, a nivell així formal, jo només respectava, dos quasi bé, només respecto, no? Podria dir, així a nivell general, no? Podria ficar algun matís i tal, però molt, quasi bé cap. Només dos persones que he conegut i a nivell estètic, amb ell i a l'Adolfo Arrieta, els dos únics directors que he tractat personalment i que així a nivell estètic m'interessa, no? N'hi ha d'altres, no? A vegades parlo amb l'Arrieta i em parla d'una gent que a mi no m'agraden, però a ell li agraden, no? En Pere també em parlarà d'uns que a mi no m'agraden i a ell li agraden, no? Però a mi personalment les dues persones úniques en el món del cinema amb la qual he tingut tracte personal i així respecte estètic, i ha sigut una cosa que no sé si ha vingut primer una cosa o l'altra o ha sigut en casualitats de la vida, no? En dos casos, però han sigut aquests dos i francament no tinc ni cap tipus de relació cap altre realitzador espanyol ni ganes de tenir-ne, per altra banda, i no sé, no s'ha donat ni la vinentesa ni crec que cap sigui digne ni mereixedor de la meva amistat ni de la meva consideració. De l'amistat segur que no, i de la consideració que estètica crec que probablement aquí coincidirem tots que tampoc. No, això està molt bé. Perquè la basura del cine espanyol, vull dir, té tela, eh? No, això és fantàstic perquè per on va, bueno, genera un espant, no? Este es la coño, sé que el tío es muy jodido, porque claro, es que se cree que eres el tío... Més que un espant... Bueno, és... El Woody Allen... Una veritat modestament constatada. El Woody Allen, hi ha una comèdia d'ell en la que estava la seva parella que discuteixen, no? I una vegada pues, li diu, cansada, mira, és que tu te crees Dios. I diu, bueno, un referente tengo que tener. Alguna altra pregunta? O... No, és que me'n senti especialment orgullós, sempre ho dic, eh? Vull dir, considero, vull dir que ser el millor, que en Pere i jo siguem els dos millors de tots els espanyols, no és una cosa que tingui absolutament cap mèrit ni de la qual, vull dir, puguis anar pel món i vull dir, anar-la explicant. Eh? Sí, però deixo que corri. Que corri no fa mal, no? No és una medalla, vull dir, que em posaria. Vull dir. És un plaer moderar una taula amb dos déus, eh? No, però hi ha una de les coses que a mi em va treure de seguida de l'Albert, no? És quan van a lo de Kassel, ell va fer la proposta de fer pues, uns textos que ell va proposar, pues, rodar, fer una pel·lícula, a partir de la lectura dels textos, no? I, bueno, jo vaig entrar... La producció també amb això, fantàstica, no? I és molt curiós que aquesta proposta, que ells l'han anat fent, ja asseguts abans d'anar allà i tal, la proposta, jo li vaig suggerir, que ell va acceptar, diu, l'única condició, com que primer són textos de llegir i això portarà una dimensió d'hores i hores, que humanament és impossible que hi hagi algú que registreixi això, no? Però el que considero que és important, un cop estigui fet, l'hem de destruir. Hem de fer una projecció en la que s'anuncia a tothom que es destrueix amb la mirada del cavallà. Bueno, jo portava un precedent que havia esborrat ja amb el Miró tota la façana de la catedral que havia pintat i després el vam esborrar. No? I ell va dir, d'acord, no? Per exemple, no? És un projecte maquíssim. I ara estem en una fase que se'ns ha passat el temps. I els temps que tenen marquen. O sigui, això ho havien d'haver fet just o abans del següent Kassel o immediatament després. Ara ja ningú se'n recorda ni del que va rodar, ni d'ell, ni de mi, ni de res. No? Però aquest projecte només és possible, i ho explico això,
perquè en cap altre realitzador, joves que se m'han acostat i tal, ja no parlo de la meva generació, perquè això ja no hi entren, no, això és una espècie de debutat, no? Però ell, parlant amb això, va ser una comunicació sensacional. I ha rodat tot això, té tot això acumulat, que no sap què fer-ne, que està molt bé, que el té posat allà, no? Però això és una experiència entre ell i jo que marca fins a quin punt nosaltres ens movem amb una llibertat enorme en aquesta espècie de cartografia oberta que per tots els carrers arriben, sempre d'una manera o altra, no? I circular amb aquesta llibertat. Ni guions, ni explicar arguments, ni res, deixar-te contaminar i deixar-te portar per la teva sensibilitat als aspectes més inesperats. Bé, em diuen que la propera sessió és a les 9, en lloc de les 9 i mitja, com és habitual. Són les 9 menys 5, i a més jo crec que el llistó, després d'haver vorejat el col·lapse, la divinitat i dintre de poc l'apocalipsi... Doncs, no, però s'ha de ser res de por, eh? Jo crec que... Està molt bé, home, que canvi tot. Queda per agrair la presència de l'Albert i del Pere. Gràcies, Marc. I de tots vosaltres.